buen día. La rueda de prensa se ha convocado a motivo de explicar dins de la programación cultural de gener y febrer, concretamente el tema teatral. En primer lugar, sí que podría referirme a la programación cultural de una manera genérica, dir que en Guan 2011 será un año en la programación cultural patirá retalls importantes. Ya l'any passat, recordem que se va fer una programació cultural variada, però també retallada respecte a l'any anterior. També vull dir que des de la regidoria de Cultura se va fer un esforç per tal de col·laborar a que l'execució pressupostària del seu pressupost acabarà en una hora de tal dia. Vam ser capaços de, en aquesta programació tan variada, gastar només al voltant del 60% del pressupost que tenien assignat de la cultura. Enguany la qüestió era començar ja, iniciar ja la programació cultural des d'un pressupost més reduït encara. Ha patit una reducció del voltant del 70-75% respecte a les activitats culturals de l'any passat. Ja, d'eixida ja està prou detallat, perquè l'exercici pressupostari en el capítol de gastos corrents no dona per a més i hem de seguir-nos a les disponibilitats que hi ha en l'Ajuntament. No? El que sí que anem a procurar és que la programació dintre de la seva modèstia pues, siga una programació digna. No? I hem iniciat en alguna exposició important, ja que ha estat contacte amb la Universitat Miguel Hernández, la Facultat de Belles Arts, que està ubicada en Artés, han fet dues exposicions de certa importància. I ara iniciem el cicle de teatre Manuel Boyer. Sabem que l'any passat van decidir posar-li el nom de Manuel Boyer, una persona que s'ha desviscut pel teatre i per les activitats culturals en general de novel·la, i que ja, desgraciadament, no està entre nosaltres, com a homenatge a Manuel Boyer. I iniciem precisament este primer este dissabte 29 de gener. Totes les obres teatrals se faran en l'auditori del Centre Cívic i Social. Este primer serà, torna a repetir, dissabte 29 de gener a les 20 hores, a les 8 de la vesprada, i l'obra anirà a càrrec del grup Taules Teatre. El grup Taules Teatre no és la primera vegada que actua en novel·la i enguany fa el 30 aniversari d'un grup amateur que està damunt dels escenaris innovant i fent teatre de primera qualitat. L'obra que es presenta és Refugiats i Fugitius, una obra de Jaume Serra escrita en 1992 i on tracta fonamentalment dels conflictes del ser humà entorn als obstacles que troba que era desenvolupar-se. No? El dissabte 12 de febrer, dos dissabtes, a continuació de la primera obra, tindrem una segona actuació, en aquest cas d'un grup de novel·les, molt conegut per tots els novel·lers, com és el grup de teatre Joaquín Hernández, de la tercera edat del municipi. En aquest cas, les obres a representar són dos sainets, un sainet ja clàssic que han representat alguna vegada i que ha fet provocar la hilaritat de tots els presents, que es diu Els badalls de la fam, i una altra obra que està composta per un dels membres del grup, el seu director, don Luis Pacheco, que es diu Una família de mucho cuidado. També estic segur que tots els presents van a riure en la comicitat i el bon fer d'aquest grup novel·ler. Després, el divendres, dia 25 de febrer, hi haurà un altre grup, el grup de sainetes, també un vell conegut dels amants del teatre de novel·la, un grup amb molt d'ofici, i que presentarà una obra anomenada Tres tristos traumes, de Pasqual Alapont, un autor teatral valencià. És una obra còmica, entorn al tema del psicoanàlisi, no? Tan en boga en uns anys concrets. No? I jo crec que la direcció de Tomàs Mestre, i també actuarà
es un seguro de que giramos de la obra, porque es un director y un autor de cualidades contrastadas. Estas serían las tres obras que conformarán el ciclo de teatro amateur. Pero a banda, y posteriormente, habrá una obra de teatro de un grupo profesional. Concretamente, esta obra de teatro, que estará a cargo del grupo Germinal Producciones de Valencia, posará en escena l'obra Tibidabo. L'obra Tibidabo es una obra de una autora teatral, Cristina Clemente, que posa en escena el problema de la malaltia de l'Alzheimer vista desde un punto no tan dramático, no tan trágico, sino desde un punto de vista más humano, más cotidiano, fins i tot amb traços d'humor en algunes escenes per desdramatitzar el problema, no? Esta obra, com és d'una companyia teatral professional, en la que participen dos actrius molt conegudes per tots els valencians i també per tots els novelders i novelderes, ja que són personatges principals de la sèrie televisiva de Canal 9 que emeten els diumenges a la nit, que es titula L'Alqueria Blanca. És una sèrie amb unes quotes de pantalla bestials que està tenint una gran acollida, que ja en aquest estiu van representar no esta completament esta companyia, sinó una altra, també integrat per actors de L'Alqueria Blanca, i va tindre un èxit arrollador en l'auditori del parc de l'Avinguda de la Llibertat, que es va omplir de bon a bon, i que, com tots sabeu, tot el que es va traure de diners van anar destinats precisament a l'Associació de Familiars de Malalts de l'Alzheimer. I, bueno, en aquesta ocasió, el grup és Tibidabo, i les dues actrius són Maria Maroto i Cristina Fernández, les actrius, torna a repetir, principals de l'Alqueria Blanca. Bueno, en este cas hi haurà una entrada per a públic, ja que l'Ajuntament, donada les circumstàncies econòmiques, pues no podria, amb els seus recursos propis, portar a una companyia d'aquestes característiques. Aleshores, hi haurà una part que pagaran els espectadors amb la seva corresponent entrada, i la part que no se cobrisca, calculem sobre el 40%, la posarà l'Ajuntament. En qualsevol cas, la entrada serà de 10 euros i les entrades estaran a la venda pública a partir de demà mateixa, a partir de dimecres, en el Centre Cultural Gómez Tortosa. Ja sabeu que la cabuda de l'Auditori del Centre de Cívic i Social se'n va molt poc allà del rest d'un 200 d'entrades, per tant, traiem a la gent que quan abans possible passen pel centre cultural per no quedar-se sense entrades. I res més.